Compromís Primavera Europea ja ha arribat al Parlament Europeu. És el moment d'agrair a tota la gent que ha depositat la seva confiança en nosaltres per la feina feta i que per fi hem aconseguit estar presents en aquest Parlament, que és l'única institució que representa democràticament a la ciutadania europea. Ja s'ha constituït el Parlament, així a Estrasburg. Hem tingut l'oportunitat d'escoltar el senyor Barroso, d'escoltar també a la presidència grega de la Unió Europea, que ja se ho deixa, i a la presidència italiana, que ara entra. Hem sentit discursos formalment molt correctes, contestats d'una manera grollera, des del nostre punt de vista, molt mal educada, molt teatral, buscant aquesta provocació per part dels antieuropeistes, dels grups de l'extrema dreta, que seran un problema per a la construcció europea, per a la seguretat de les persones que estan així, amb les quals haurem de conviure, però sobretot els haurem d'enfrontar, per a deixar-los clar que això no és la línia de construcció europea que volem. Però en aquests discursos tan formalment correctes hem trobat a faltar moltíssimes coses. No hem sentit una preocupació clara ni tampoc una resposta a aquest empobriment que està lastrant a moltíssima gent de la nostra Europa. No hem sentit parlar del pes del deute, d'aquest deute en molts casos il·legítim, que està impedint que hi hagi creixement, seguretat i tranquil·litat a Europa i que està també condemnant a moltíssimes persones a una pobresa que no mereixen. Tampoc hem sentit respostes concretes amb el tema de la immigració, que així és considerada un problema. El problema és que està morint molta gent que vol arribar a Europa, a l'Europa que hauria de ser el baluard dels drets humans. Com diu el meu company, Florent Marsellesi, nosaltres anem a continuar treballant amb la nostra idea. Som europeus, però som europeus insumissos. Ens agrada Europa, Europa sí, però no així. Ho tenim molt clar. Durant la campanya hem parlat de rescatar persones i això és el que volem fer en aquest Parlament. Intentar dirigir les institucions europees per a que treballen per a la ciutadania, per a que rescaten a les persones i per a que deixen de donar suport als bancs, als especuladors i als evasors fiscals, a aquells grans problemes que té Europa i amb els quals sembla que encara no es volen enfrontar. Ahir estarem des de Coalició Compromís Primavera Europea amb tots els companys, amb la gent d'Equo, de la Xà, de Cavalles, amb tots els grups que formen aquesta coalició il·lusionant i al vostre servei, que és el nostre deure.